Les activitats que acollirà aquesta setmana i dels darrers dies, els propers dies a la nostra vila, la vila de Cardedeu, la presentem ara en forma d'agenda. Dimecres a 6:45 de la tarda, el Follet del Museu torna amb una nova aventura. El Follet Verdeta, la batalla de Cardedeu. Serà al museu i el preu de l'activitat és de 2 euros. L'Esbarjo Verdi presenta aquesta setmana la pel·lícula francesa Serafín, de Martin Provost. Els passis són dijous a les 10 de la nit, divendres a les 9 i diumenge a les 7 de la tarda. El Museu Arxiu Tomàs Balvei obre la terrassa amb una activitat musical a la fresca. Divendres, a partir de 8:45 del vespre, Fernando Flórez i Cathy Raymond faran sonar les músiques de Llatinoamèrica. El preu de l'entrada és de 4 euros. Dissabte, Mans Unides celebra la 6a fruitada solidària. Serà a partir de les 6 de la tarda a les places de Sant Corneli i Flors de Maig. El barri de la Granada celebra aquest cap de setmana la seva festa. Els actes comencen dissabte a 6:45 de la tarda amb una pedalada pel barri i un berenar. I a les 11 de la nit s'hi farà el gran ball de festa major. Diumenge les activitats comencen a les 10 del matí amb un partit de futbol al camp municipal. I a 12:15 del migdia es farà una audició de sardanes. A 13:45 del migdia es celebrarà la missa i després es farà un aperitiu. Diumenge a la tarda a les 6 hi ha programades una animació infantil i una botifarrada. I la festa del barri de la Granada es tancarà amb havaneres a les 8 del vespre. L'Associació de Veïns del Centre celebra aquest diumenge, com cada any, la benedicció de Sant Cristòfol. A la 1 del migdia hi ha convocada la concentració de vehicles a la plaça d'Antonyita Fontova. I des d'allà sortiran cercavila fins al centre.